Hola a tots, sí, puc fer un altre vídeo, però en aquest cas que duri 15 minuts, no podrà durar. Llavors, centrarem en fer aquests entrenadors i depèn de quan tardem, decidirem si entra la tribu de meseta o no. Un moment que mato el Monsley. Jetzt liegen wir schon mal hier. Sí, voy a la academia. Tercer entrenador. Cayetano Gulbin. Vaig a treure els rals per fer-lo amb confusió. Enviar-lo a Barcelona. Uah! Amb els mocs. Últimament. No tenir cuidado. Faig una confusió. Endavant. Que se me cargo. Vaya bostezo. ¿Qué? ¿Cómo que se ha dormido? No haber fet un bostezo. Vaig a despertar-lo. I confusions són més ràpids. És el carrer. Pujarà molt nivell en aquest combat als rals. Ratzes menuts. Ja està. I a l'últim entrenador, ja aquesta ruta, espero que doni temps d'entrar, sisplau. Ismael, Ricodi. Ja ho sé, es diu Rocky, però jo li dic Ricodi. Perquè a Pokémon Espada i Escudo deia Ricodi. La veu era com Ricodi. Llavors serà Ricodi. Portem 3 minuts, òbviament, que podrem entrar. No crec que ens munti un diàleg molt llarg. Ui, un segon. Ah, ja està. I vaig a fer-li ara un ataque ràpido per enviar-lo al carrer. Un pujar a nivell, fàcil i senzill aquest senyor. I anem, abans d'entrar a la ciutat de meseta, anem a aquest senyor que hem parlat abans, a l'episodi anterior. Una trueno. Uy. Madre mía, por las prisas. Voy a fabricarlo nuevamente, pues voy a fabricar. Mira, aquí puc fabricar bofetón lodo. Pata baja,
perquè aquí posa fàbrica, sota. Voz cautivadora, vaig a posar patada baja, li vaig a posar... Ui. He fet un logo, vaig a crear dos. I per acabar, una voz cautivadora. Vaig a ficar-los estos los Pokémon. Pepe de onda trueno. Paraliza, pues para paralizar. Bueno, pues me da absolutamente igual. Y bueno, cautivadora al espigatito. Vale, és el culepe. Vaja, que el... és una caca perquè només pots fer servir una vegada l'MT. I aquí m'ho he fet un lodo. No. I m'ho he fet un lodo aquí sí. Aquí ja tinguem vist per un lodo. No, patada baja no. Anem a entrar ja, queden 10 minuts. Sembla que no anem a fer el combat. Això sí, que vagin ràpidet. No. Bueno, va, anem ràpid. Aquí veiem el Felin Follaje. Ui, ens ha curat! S'ha curat, no? Sembla que no ens hem curat nosaltres. I aquí tenim... Ok. És un animal. No sé, anem a veure. Omi, últim Pokémon va tan ràpid que ja haurem d'acabar el vídeo. Terra-cristal, tipo eléctrico. Va. Follaje encara no l'he fet. Sembla que encara no ens ha donat terra-cristal. Però bueno, més igual. O sí. No ens l'ha donat. Ens l'ha donat ara, dic jo. Va haver ràpid Impact Trueno. Follaje i ja està. Va, sisplau, vull acabar. Vull que s'acabi ja el combate.
prietitos son el 13. No sé per què hem entrat. Va por todo minuto. I anem a veure. Ja hem de ser lliure, que ja haurem d'acabar. Estem 11 minuts. I gent, quan acabi aquest diàleg, acabarem el vídeo. Moltes gràcies, com sempre dic. I bueno, ens veiem el segon dia. Vale, ens dona l'orbe. Va, a veure ràpid, va. Vale. Ens deixa allà, explorar. I gent, guardem la partida. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Adéu.